Rodeo Cornucòpia està format per na Sílvia Insa, en Joan Sempere i jo mateix, que som en Rafael Caldentei. A recuperar tota aquesta música del classicisme vienès escrita per aquests instruments, els cornos di basseto. Un instrument relativament desconegut de la família dels clarinets que va tenir el seu moment àlgid durant el segle XVIII, a finals, i que després va passar a l'oblit. És una música, o és un instrument, millor dit, que té les qualitats d'un instrument soprano, d'un clarinet, però a la vegada la gravetat d'un instrument greu, com podria ser el fagot. La música que fem es basa sobretot en Mozart i els seus contemporanis, com ara Anton Stadler. Anton Stadler és un virtuós d'aquest instrument en la seva època, finals del segle XVIII, i és per aquí Mozart escrivia molta de la seva música. Música de finals del segle XVIII, és a dir, del classicisme vienès. És una manera de conèixer un repertori un poquet oblidat, secundari, però d'una qualitat immensa.